mòdul del DOIP és l'eina de treball per al Departament d'Orientació i Intervenció Psicopedagògica del centre, que serà útil sobretot a l'hora de tractar l'atenció a la diversitat. A partir d'una nova intervenció sobre un alumne, podreu accedir amb facilitat a la informació que es va generant, com el registre de totes les intervencions i entrevistes. Podeu informar sobre les necessitats educatives especials i generar tota la documentació necessària des del mateix mòdul. Existeixen dues figures dins del DOIP que convé tenir en compte a l'hora d'assignar els permisos: l'administrador, o cap del DOIP, i l'equip, o membres del DOIP. L'administrador o cap del DOIP és l'usuari que configura tots els qüestionaris que s'aniran utilitzant al llarg de la gestió d'una intervenció. Per assignar tots els permisos que necessita, accediu a Administració, Permisos, Càrrecs, Administrador o cap del DOIP i Editar. Seleccioneu l'usuari que tindrà aquest càrrec. Marqueu els 7 permisos del DOIP i accepteu. L'equip o membres del DOIP són els únics usuaris que poden ser triats com a responsables d'una intervenció. Per assignar tots els permisos que necessiteu, accediu a Administració, Permisos, Equips, Membres del DOIP. Editar. Seleccioneu els usuaris que formaran part d'aquest equip. Marqueu tots els permisos, excepte administrar el DOIP. Guardeu. Un altre permís molt necessari per a l'equip psicopedagògic és aquell que permet arribar a la pantalla de la fitxa de qualsevol alumne. Accediu a l'assignació de permisos i activeu Usuaris, accedir a les dades personals dels alumnes. Guardeu. Aquest permís activa la pestanya Alumnes dins de Matèries.